El Mercat Municipal de Vinaròs va tornar a ser ahir per la vesprada un escenari perfecte per desenvolupar el 21 concurs nacional de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs, que va estar presentat pel xef Juanjo Roda. Eren passades les 5 de la vesprada quan els 10 cuiners ajudants van competir en la cuina improvisada en el Mercat de Vinaròs, on el públic assistent va poder veure i disfrutar de l'alta cuina en directe amb el xef de la cuina nacional. En quant a la procedència, els participants van vindre des de València, Saragossa, Dénia, La Rioja, Cambrils, Granada, Valladolid i Borriana, a més de comptar amb presència vinarosenca amb dos restaurants, Nou Parada, amb el cuiner Àngel Prado Cid, i Nou Bar, amb Agustín Marcos Calabuig i la seva ajudant Lupe Saigüenaranjo. També al pati del mercat, l'associació Vinaròs Gastronòmic va oferir una degustació de llagostins acompanyats per aigua, vi o cava. Posteriorment, i a l'Auditori Municipal es va fer l'entrega de premis per part de l'alcaldessa de la ciutat, en aquesta ocasió, val a dir, Maria Dolores Miralles, així com el diputat de Turisme i Pesca en representació de la Corporació Provincial Castellonenca, Andrés Martínez, i la regidora de Turisme de l'Ajuntament Vinarosenc, en aquest cas volem dir Mercedes García Baila. La millor recepta nacional en llagostí de Vinaròs se la van portar al restaurant Racó de l'Arnau de València, elaborada per Vicent Sanchís i Josep Pons. El plat llagostí de Vinaròs en tres coccions i bullabés de danís i safrà, que obtingué el llagostí d'or del 21 concurs nacional de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs, dotat en 1.500 euros. El llagostí de plat en 1.000 euros va estar per al restaurant Terraza de Valladolid, amb el seu llagostí de Vinaròs a la brasa, espàrrec blanc i mantega, mentre que el tercer classificat, guanyant el llagostí de bronze i un premi de 500 euros, va estar per El Arriero de Zorzano, a La Rioja, amb el seu llagostí de Vinaròs amb pollastre de corral. Avui hem tornat a gaudir d'un gran acte d'exaltació de la cuina amb un gran producte, el llagostí de Vinaròs. Podem dir que este producte és l'ambaixador de la ciutat des de l'any 1953, any en què es va celebrar la primera festa del llagostí. Des d'aquell dia, el llagostí de Vinaròs ha sigut l'ingredient principal de moltíssimes celebracions i també d'actes promocionals aquí, a la nostra ciutat, a la resta d'Espanya i també a l'estranger. Amb el concurs nacional de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs, volem continuar difonent el nostre producte estrella entre el sector de la restauració i entre la ciutadania i els consumidors, per tal d'atraure la seva atenció i el seu interès cap a la nostra gastronomia i la nostra destinació turística. La gastronomia, no hi ha que oblidar que a dia d'avui és un element clau de les destinacions turístiques i Vinaròs treballa des de fa molt de temps per millorar el seu posicionament turístic gastronòmic. Per aconseguir aquest objectiu, treballem colze a colze tots els sectors implicats, tal com es va poder veure en la presentació del concurs i de les jornades de cuina fa uns dies a la ciutat de València. Allà vam estar els representants de l'Ajuntament, acompanyats per la Cofraria de Pescadors i per l'Associació Vinaròs Gastronòmic, que han de ser els principals beneficiats pel treball que impulsen des de les nostres administracions i de totes. Muchísimas gracias, estimada alcaldesa. Hoy mismo hemos tenido una reunión con los pescadores de aquí, de la provincia, y están en peligro el que uno quiera trabajar y Europa le diga que no puede trabajar o que solo puede trabajar 120 días al año, que es lo que dejan faenar a las embarcaciones en la provincia que estoy. Y esto es una injusticia porque fíjense ustedes, si tuvieran la obligación de sus restaurantes cerrar una semana sí, una semana no, finalmente esa persiana no podría estar bajada una semana sí, una semana no, porque el negocio evidentemente no funcionaría. Y creo que es importante que el turismo vaya ligado al sector primario de la pesca en este caso. Y de hecho, y si todo va bien, está previsto, y lo puedo anunciar ahora, que la Diputación de Castellón saque un concurso a estrellas Michelin para promocionar el pescado fresco de la provincia de Castellón. Por eso tenemos que tener productos turísticos que se puedan disfrutar todo el año. La gastronomía lo es. Yo quiero felicitar al Ayuntamiento de Vinaròs porque porten muchos años trabajando en el producto el llagostí de Vinaròs. Ha habido competición limpia y libre y esperemos y deseemos que desde aquí hablen bien, que es lo importante, de Vinaròs y de la provincia de Castellón.